Bona tarda a totes i a tots. I gràcies per la invitació, el testimoni en aquesta comissió d'investigació necessària i imprescindible, i esperem que fructífera i no estèril. I seré molt sintètic, conté la temptació de començar amb una frase que es va pronunciar al Senat ara fa 8 mesos, la ministra Teresa Rivero, que va dir «Me comprometo a averiguar dónde estamos, en el caso Castor». Això ho va dir al Senat, del desori dels informes que no apareixien del govern anterior del PP. En fi, em sembla que el 2019, recordar una frase del 2018 en un conflicte que té molts anys, és una metàfora trista. Però, evident, hi ha una altra de recents informacions. Jo crec que la primera conclusió seria, o la primera aportació, és que això continua obert, per sort. És un llibre que no està tancat, és un llibre que té la pàgina encara en blanc i per escriure, i és significatiu que fa molt, molt poc, apenas fa un mes, un fulletó d'ACS a la borsa de Dublín informés d'un fons a renta fixa, informés que l'empresa podia estar sotmesa a una turbulència econòmica, perquè potser sí que hauria de tornar els 1.350 milions d'euros que el govern de Mariano Rajoy li va atorgar amb una celeritat que tots vostès coneixen. Els impactes són múltiples. Avui, com saben, compareixo com a membre d'un tribunal popular que en el seu moment es va fer el juliol del 2017, el Consell de l'Advocacia de Barcelona, Tribunal Popular en el millor sentit de la paraula, en la tradició dels tribunals Russell, que van néixer el 1967, des de la participació civil, social i ciutadana, quan hi ha inanició dels poders públics davant de les injustícies. Saben també que aquell judici popular va derivar en una querella que va ser arxivada per la jutge Lamela de l'Audiència Nacional i que, per tant, ja només ens queda la via europea, i que paral·lelament la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència ha obert una investigació d'ofici, de la qual la CEG també ha perdut el recurs molt, molt, molt recentment, i és un dels motius pels quals la CEG ha informat a la Borsa de Dublín de què podrien perdre's. Jo només dos elements molt, molt de caràcter general. Jo diria que el cas Castor, malauradament, no és un cas aïllat. El síndic Josep Pons, de la Sindicatura de Greuges de Catalunya, fa molts, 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 molts anys, molts, masses segurament, que de forma permanent i recurrent i reiterada emet vots particulars respecte a la concertació d'obra pública privada i els impactes antidemocràtics i antisocials que generen. I per ser molt sintètic amb el que diu el síndic Josep Pons, ell deia que les operacions de concertació público-privada per finançar obres públiques són d'una elevada complexitat, que presenten una alta subjectivitat en l'anàlisi de transferència de riscos, que són, en alguns casos, de difícil control i posen en risc el benefici públic de la inversió, que són decisions que tenen efectes a 25 anys o molt més, com és el cas Castor, fins al 2044, però que són decidides per governs que decideixen només durant 4 anys i que, per tant, comprometen un volum de despesa de difícil modificació en el futur i que impliquen un trasllat intergeneracional de costos i comprometen qualsevol inversió pública de futur, afectant el principi de transparència pressupostària i imposant un model molt concret i molt determinat de gestió d'infraestructures. Per tant, fórmules sofisticades en paraules d'aquest síndic del que podríem anomenar enginyeria financera, també en un context de dèficit públic i d'endeutament encobert. Recordin també que aquesta mateixa sindicatura de comptes diu que els governs de la Generalitat han compromès pagaments públics fins l'any 2108 i que, per tant, han compromès el futur de les futures generacions per un volum que actualment està al voltant dels 80.000 milions d'euros. No és un cas aïllat, jo diria que ni espanyol ni català. No és un model que moltes vegades es feia la broma recurrent de la marca Espanya, però jo crec que això ha passat a tot el sud d'Europa. Podem riure molt que el cas Castor, el projecte hagués de costar 500 milions i va acabar costant el triple, 1.700, i a més amb uns costos que avui ja s'eleven a més de 3.400 20 milions, però aquests sobrecostos també formen part del nostre present i passat més recent. Podem riure de les radials rescatades, de trens sense passatgers, d'aeroports sense avions, però l'eix Vic-Ripoll també va ser rescatat
per la Generalitat de Catalunya, 275 milions d'euros. La línia 9 del metro havia de costar 2.600 milions d'euros i ens està costant avui 20.000. O el túnel del Pertús, un altre segon rescat pels senyors de Florentino Pérez a ACS, que ja tenien una inversió prèvia pública hispano-francesa de 636 milions i que vam rescatar per 500 milions addicionals. El túnel del Cadí privatitzat en formes especulatives o aquest circuit, si volen, de Fórmula 1 de Montmeló, que cada any rescatem en els pressupostos de la Generalitat de Catalunya. Per tant, un model que ha sigut, malauradament, el que internacionalment s'ha dit com capitalisme dels amiguets, quan es pensava en Corea, aquesta relació perversa i pervertida entre poder polític, poder financer i poder econòmic i poder mediàtic, també, òbviament, el que es deia el capitalisme dels amiguets, expert en socialitzar pèrdues i privatitzar guanys, el que els britànics anomenen la captura de l'Estat, la colonització partitocràtica per interessos privats del que hauria de ser l'interès públic i general, i en el context també nostre del cràter que ha deixat la corrupció a l'Estat espanyol en els darrers anys. No? Abans de que la iniciativa del judici popular acabés en una querella criminal contra ministres del PSOE i del PP i contra els màxims dirigents d'ACS, sempre fèiem servir una frase del jutge Roberto Scarpinato, italià, avui la figura més important en la lluita contra la màfia, que tenia una frase feta, un text que diu el següent, que el senyor Terrades coneixerà perquè hem compartit moltes comissions d'investigació. Si l'Estat neix de la superació dels poders i regles privades mitjançant la Constitució d'un ent superior que mitjança entre poders privats en favor de l'interès general, l'Estat mor o comença a morir quan aquests poders privats se n'apropien i els sotmeten a les seves pròpies lògiques. Aleshores, l'únic principi regulador de les relacions socials és la força. I aleshores, sobre aquells que no formen part de cap tribu social forta, joves precaris, aturats, avis, pobres, marginats i milions de ciutadans, es carrega tot el cost social de les transaccions privades. I ja molt concretament, ja per entrar en matèria respecte al que va ser el cas Castor, hi ha un veredicte que és públic que vam fer el mateix 17 de juny del 2017. Era un tribunal que estava composat per la Miren Echezarreta, catedràtica emèrita de l'Autònoma, David Bondia, president de l'Institut de Drets Humans de Catalunya, la Mònica Vargas, de l'Observatori Internacional de les Transnacionals, el Marco Aparicio, de l'Observatori DESC, i un mateix. Jo crec que és important posar en valor el que va fer la societat civil, la ciutadania, el moviment social, el moviment popular, d'anticipar-se a moltes coses de les que després hem conegut. Cal reconèixer que aquell tribunal, que va tenir una altíssima participació de les gens i les entitats de les Terres del Sénia i de diferents moviments socials veïnals d'aquest país, va néixer de la indignació, del rebuig, del descontentament, de no quedar-se de braços creuats i d'anticipar-se, no? I de no perdre el temps en la lluita contra la injustícia. El temps posa i dona raons, però molt abans que el Constitucional, no?, tombés aquell Real Decret que rescatava Castor, doncs el veredicte d'aquell tribunal ja informava en el mateix sentit. La sentència del judici popular al projecte Castor mai s'ha fet pública perquè es va prioritzar, òbviament, l'acció judicial avui avortada en l'esquema jurídic institucional espanyol i, per tant, li queda el recorregut europeu, però molt sintèticament, durant mesos de treball de moltíssimes persones i col·lectius, sí que es van enfocar les responsabilitats en l'empresa, no? en un triple front, l'empresa Escal UGS, participada en un 66% per ACS, el govern espanyol, el Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme i les diferents persones que van ocupar càrrecs de responsabilitat durant el procés en què es van esdevenir totes les irregularitats del procés Castor i, òbviament, també el Banc Europeu d'Inversions, òrgan financer de la Unió Europea, té molta part de recursos públics, incloent el seu personal directiu responsable de les decisions referents al projecte Castor. Serem molt, molt, molt breu, no podrem dir tot el que aquesta sentència que està guardada per quan la fem pública, i aniré per àmbits. Pel que fa als delictes socials i ambientals, 1. Greus incompliments en matèria de drets de participació ciutadana en la presa de decisions i accés a la informació.
concretament a la falta d'informació pública real i efectiva. La informació es va publicar el 2 d'agost de 2007, obrint-se un termini de només 20 dies per a la informació pública sobre 4 tràmits: autorització administrativa, estudi d'impacte ambiental, concessió de domini públic marítim terrestre i autorització ambiental integrada. La majoria d'aquesta informació estava en anglès. L'artifici 1.2, l'artificial segmentació del projecte amb l'objectiu d'evitar l'estudi d'impacte ambiental del gasoducte del projecte Castor, existint a més una sentència a setembre del 2015, com coneixeran, del Tribunal Suprem, que dona la raó a la necessitat de l'estudi del tram de gasoducte del projecte Castor que s'unia al magatzem marítim. També el canvi de límits marítims, un dels escàndols més sobtats, a través d'una correcció d'errors del BOE, gairebé un any més tard de la publicació del Reial Decret Corregit, que permet que la plataforma submarina es situï en territori competència del País Valencià en comptes de Catalunya, maniobra realitzada amb la intenció de facilitar el procediment administratiu requerit per a posar en marxa el projecte. 2, vulneració de la normativa procedimental i substantiva en matèria ambiental que van permetre en última instància les activitats causants de més de 1.000 sismes d'un màxim de 4,3 graus en l'escala de Richter. Manca d'un informe de risc sísmic. No és obligatori, però la presència de falles actives a les zones era perfectament reconeguda i documentada i, per tant, àmpliament recomanable. Altra, per l'incompliment del principi de precaució. Es van també incomplir les recomanacions que l'Institut Geològic i Miner d'Espanya, l'IGME, havia fet a l'empresa Exante sobre les bones pràctiques en la injecció de gas que donaria per una llarguíssima extensió sobre les proves que va fer l'empresa. Una altra, l'errònia modelització geològica en què es va fonamentar el projecte sense aportar cap tipus d'evidència científica que sustentés que ja hi havia, no?, una xarxa d'espaioses, coves i cavitats que permetrien emmagatzemar el gas, quan després es va demostrar que no era així. Una altra més, per la demostració ex post dels diferents organismes com l'Institut Geològic i Miner d'Espanya i l'Institut Geogràfic Nacional, que els terratrèmols van estar causats per l'activitat d'injecció del gas i, per tant, una possible manca de previsió i de mala pràctica. Podíem incorporar també la despesa pública de 600.000 euros destinades a un informe més per un grup del Massachusetts Institute of Technology. Es constata també una negligent actuació de les administracions públiques i de l'empresa en la gestió de l'emergència sísmica per no garantir la seguretat en tots els termes de les persones i també de la protecció del medi ambient i per no assegurar a dia d'avui, encara a dia d'avui, que aquestes instal·lacions no siguin reobertes, reutilitzades o desmantellades. Sobre la qüestió, més enllà dels delictes ambientals i socials relatives a endeutament il·legítim i delictes de corrupció, nosaltres constatàvem que el projecte Castor era una evidència més del model tipificat com a capitalisme dels amiguets, protagonitzat per unes elites extractives que aconsegueixen legislacions ad hoc a la carta, mediades per un silenci operatiu d'altres instàncies institucionals, la cooptació de l'Estat per interessos econòmics privats i, finalment, la socialització pública de pèrdues privades. En compareixença pública, al setembre del 2016, en aquesta mateixa sala, com recordava el president Ferran Civit, l'estimat fiscal anticorrupció Emilio Sánchez Ullet va dir que la corrupció és una temptació estructural sota el capitalisme relacional. I això és el cas Castor. Des d'aquesta perspectiva, els fets que nosaltres vam analitzar aleshores, fa 2 anys, cabria contemplar-los des d'una perspectiva criminal com un delicte estatal corporatiu amb elevats danys públics, socials i ambientals que no poden restar impunes, malgrat avui estem parlant expressament d'impunitat. Respecte als procediments administratius, que també deixen una llarga rècua d'irregularitats en l'adjudicació del projecte, per mitjà del qual el grup ACS va guanyar el concurs de les obres de la plataforma Castor amb un procediment sense concurrència. En el Reial Decret de Concessió del 2008, del 16 de maig, en la seva clàusula 14 estableix que la compensació per extinció anticipada de la concessió s'haurà de satisfer fins i tot en cas d'actuació dolosa o imprudent de l'empresa. Qui va redactar aquest decret de concessió? Per què va redactar amb aquestes línies? Quantes trucades havia rebut abans perquè redactés així? És una cosa que a nosaltres ens agradaria moltíssim saber. També en la llicència de la planta terrestre, que compta amb una sentència de gener del 2015 del jutjat de Castelló, que declara nul·la la llicència d'obres atorgada per l'Ajuntament de Vinaròs. I també, pel que fa a la concessió administrativa, en l'ampliació
de 5 a 20 anys del termini perquè l'empresa renunciï a la concessió i recuperi la inversió. Modificació feta ad hoc per als interessos del senyor Florentino Pérez, sense la qual la concessionària mai no hagués tingut temps de renunciar dins el termini prèviament establert i que va ser posteriorment modificat. Respecte a un altre front, la il·legitimitat del deute generat pel projecte Castor. 1. Donat que es va fer cas omís a les previsions de la mateixa Comissió Nacional de l'Energia sobre la davallada de la demanda de gas a l'estat espanyol, sent contrària també a la defensa de l'interès col·lectiu la manera en què es fixa i es satisfà la indemnització rebuda per l'empresa un cop efectuada la renúncia a la concessió. Donades les concessions també en les quals el govern de Mariano Rajoy va fer efectiva la indemnització de l'empresa Escal UGS en el temps extraordinari de 30 dies des de la publicació del Reial Decret. I tenint en compte també que és urgent qüestionar un model energètic, crec que la anterior intervenció havien quedat aquí, basat en la proliferació d'infraestructures gasistes, moltes de les quals no es posen en marxa o tenen un baix rendiment, especialment en un context d'una greu crisi climàtica global i d'una necessària transició social i energètica que deixi enrere els combustibles fòssils. I no ho diu el Tribunal Popular del cas Castor. L'Organització Internacional de l'Energia l'any 2006 ja parlava de peak oil i ja deia que la corba decreixent anava cap a l'esgotament dels combustibles fòssils. En el context també de la bombolla energètica, perquè l'energia genera molts dividends mensualment, donat que el projecte Castor és en essència un projecte especulatiu i una infraestructura desvinculada de l'economia real destinada a la financiarització i a la generació de fluxos d'ingressos per als inversors dels mercats de capital. I també considerant que el BEI ha incomplert la seva pròpia normativa interna que, a més de vetllar perquè els seus fons siguin utilitzats de la forma més racional possible, la cita és literal, tal com preveuen els seus estatuts, compta amb mecanismes que haurien d'analitzar i monitoritzar en profunditat les implicacions econòmiques, socials i ambientals de les seves inversions. Factor on van fracassar estrepitosament. Altres experts que van compareixer en aquell judici popular també consideraven que constituïa una vulneració de les regles de la competència fixades per la pròpia Unió Europea, que desobeïa també, que es va desobeir la sentència de 2013 del Tribunal Suprem, que si bé reconeixia el dret de la concessionària a rebre una indemnització, encara que hagués actuat de forma negligent o dolosa, recordava que es comptava amb molts arguments legals per, com a mínim, intentar rebaixar-la. Sentència de la Sala del Contenciós Administratiu, secció septera del Suprem, sentència del 14 d'octubre del 2013. I finalment, ja per acabar, perquè es produeix un tracte de favor i un ajut estatal injustificat i s'adreça a una empresa molt concreta que ocupa una posició també molt concreta de poder en el mercat. Perquè aprofundeix també la sortida a la crisi del projecte Castor en la en el cicle pervers de l'endeutament i de la financiarització del projecte i en una lògica de deutecràcia, augmentant el deute fins a 3.420 milions d'euros. Operadors necessaris que sempre apareixen, les entitats financeres, com vostès saben, Bankia, CaixaBank i Santander, que faciliten l'operació de la indemnització, convertida en un rescat en diferit a pagar a 30 anys i lucrant-se àmpliament durant el procés gràcies als interessos, que són 1.000 milions d'euros que pretenien que pagués la ciutadania. La tramitació normativa del mecanisme d'indemnització resulta obertament contrària a l'ordenament constitucional i constitueix una utilització fraudulenta del Real Decret Llei. Això s'escrivia el juny del 2017 i, com saben vostès, després va venir la sentència del Tribunal Constitucional sobre la forma en què s'havia fet i no sobre el fons. I finalment exigíem, en el marc reparador i resolutiu, i amb això acabo, els governs espanyols responsables dels procediments iniciats inicialment amb el PSOE i posteriorment amb el PP a través especialment del Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme, que es congelessin els pagaments futurs a través de les factures del gas. Això ja s'està produint, no estem pagant com a mínim aquest any 2019 en la factura del gas, i que revertissin el que s'havia pagat l'any 2015, 16, 17 i 18. Que cap més import referent a la indemnització d'Escal ni als drets de cobraments que el pagament d'aquesta va ocasionar sigui inclòs en cap peatge futur. L'elaboració i l'impuls de mesures, legislació, normativa, protocols que impedeixin la repetició d'aquest tipus de concessions i contractacions contràries a l'interès públic. Parèntesis, la nova llei de contractació pública ha rebaixat una mica
aquesta possibilitat, però està completament oberta perquè paguem fins al 75% del que estem pagant ara. Per tant, queda moltíssima feina per fer. L'aturada de la planificació i construcció de noves infraestructures que no tenen res a veure amb la transició social i energètica que requereix tot el planeta, la depuració de responsabilitats de càrrecs públics i tècnics amb l'apertura d'un cas, saben vostès que n'hi ha un obert al jutjat de primera instància, número 4 de Vinaròs, amb més de 20 imputats per prevaricació, i que ara, al maig del 17, si no recordo malament, va tenir una pròrroga de 18 mesos per causa complexa i del qual nosaltres tenim ara per ara poques notícies. A l'empresa també el retorn íntegre de la indemnització, això és el que exigim, l'assumpció íntegra del cost de desmantellament de les instal·lacions i la indemnització, que s'ha parlat poc, dels danys materials i morals soferts per les societats i les comunitats i les poblacions d'Alcanar i Vinaròs. I el Banc Europeu d'Inversions, la depuració de responsabilitats dels càrrecs polítics i tècnics implicats, la garantia de no repetició i l'aturada de finançament d'altres infraestructures semblants a la resta d'Europa. El desmantellament de les infraestructures del projecte Castor, que es faci també, això són generals, amb garanties per a la població local, un reconeixement avui també i sempre a la tasca i d'informació i recerca de transparència que en els últims 10 anys ha realitzat la Plataforma Ciutadana en defensa de les terres del Sénia davant d'un projecte absolutament opac, planificat i construït d'esquenes a la població, però que estem pagant totes i tots nosaltres. I finalment, i per acabar, dues reflexions al marge d'aquestes conclusions. Una és que aquest país, l'Oriol Nelo, l'any 2003, preparant aquesta compareixença, recordo que va escriure un llibre que es deia Aquí no, els conflictes territorials a Catalunya, avui més de 265 conflictes ambientals al nostre territori, i on deia que l'única resposta possible era la participació i la democràcia, i era compartir i decidir i debatre, no?, amb els moviments populars, i que només cabia una sortida que fos una sortida democràtica, constructiva, dialogada i, òbviament, ecologista. Això ho afegeixo jo, però era un moment, com recordaran, el 2003, on hi havia el parc eòlic a la Serra de Pàndols i Cavalls, l'abocador de Cardona, l'eix de Bracons, el camp de golf de Torrebonica, la línia elèctrica de les Gavarres, l'urbanització de Gallecs, l'ampliació de la pista de Baqueira, el transversament de l'Ebre, el TGV a Ponent i al Camp de Tarragona, la contaminació del Segre i del Ter per contaminació fruit de la ramaderia intensiva, la petroquímica del Tarragonès, i seguiria. Sembla que 15 anys després tampoc hem après a gestionar el futur i el patrimoni i l'equilibri ecològic que necessitem nosaltres i necessiten les generacions futures. Una espera i esperem, òbviament, una sortida institucional i jurídica al cas Castor, que hi ha triple R de reconeixement, reparació i garanties de no repetició, haurà de ser a Europa. No ha sigut el sistema judicial a l'estat espanyol. És una fatal i pèssima notícia. Això és així, però si fins i tot així no hi ha sortides institucionals i jurídiques, sempre quedaran les sortides polítiques, i ho dic així, les sortides desobedients miren enrere, a l'any 1991, quan en aquest país, de sobte i per decisió política, el rebut de l'aigua va pujar un 40%. Es van fer manifestacions, es van fer recollida de signatures i cap administració responia. El moviment veïnal d'aquest país va decidir fer un pas més i es va negar a pagar aquell augment que s'incorporava més d'un 40% a la factura de l'aigua, especialment en les perifèries i en els barris més castigats i més populars d'aquest país. Tot va començar a Badia i a Bellvitge. Van ser 80.000 famílies que durant 6 anys es van negar a pagar aquell augment. I al final van aconseguir que tornessin 30 milions d'euros i que només es paguessin 10 milions d'euros a l'administració. I recordo que era una pujada dels impostos de l'aigua que no tenien res a veure amb el cicle hídric ni hidrològic d'aquest país. I finalment, com tot el present està carregat de molt passat, i avui compareixem pel cas Castor, hi ha la coincidència que avui fa 40 anys que va ser assassinada per un tret de la Guàrdia Civil Gladys Destal, activista pacifista i ecologista, en una protesta ecologista a Tudela, després del gravíssim accident nuclear de Harrisburg, que va haver-hi mobilitzacions arreu
del país van evitar, per cert, aquelles protestes que es construïssin centrals nuclears al sud de la Navarra, però Gladys de l'Estal, 40 anys després, encara no està reconeguda com a víctima de la transició i com a víctima de la violència policial. El guàrdia civil que va disparar el tret va ser condemnat a 18 mesos i el 1992 era condecorat. I jo qui vull condecorar avui sempre és a Gladys d'Estal. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Fernández. I profit.